Déu vos guard, bros. Benvinguts al quart episodi de la sèrie Arròs. Fins ara hem cuinat un caldós de llamàntol espectacular. Un arròs a la cassola de carn i un arròs de bacallà. Tot ben català i tradicional. Però avui farem una recepta diferent. Cuinarem un risotto italià. Això ens permetrà veure una altra tècnica de cocció d'arròs totalment diferent de les que fem servir habitualment. Parlarem de la cocció del gra i del paper que té el midó en aquesta preparació tan cremosa i bona. Dividirem la recepta en 4 parts. El brou, que representarà un 30% del gust final, la marca, que aportarà tan sols un 10%, la cocció de l'arròs, que comptarà per un 20%, i el mantecat, que serà clau, amb un 40% del resultat final. Som-hi! Començarem amb un brou suau. En aquest cas jo el faré amb una olla de pressió, però podeu fer com vulgueu. El congelaré i em pot durar congelat 90 dies. Anem amb els ingredients, que són molt pocs. 1 quilo de pollastre. Aquí tenim 2 carcasses amb les seves 2 ales cada carcassa. Total, 4 ales. 2 pastanagues. Doncs avui farem caldo només amb la part verda, amb 3 parts verdes de 3 porros. Una ceba, una llimona, un full de llorer, uns grans de pebre negre i una branqueta de farigola. Podríem utilitzar més coses, com api, xampinyons, etc. Comencem netejant la part verda del porro, sota l'aixeta. Tallem a un tamany mig. Reservem. Pelem i tallem les pastanagues. I el mateix amb la ceba. Ja tenim la bressa, molt bàsica. Ara pelem 3 o 4 tires de pell de llimona, sense la part blanca, que amarga. I el primer que fem és blanquejar el pollastre. Cobrim amb aigua freda, un ditet, i posem l'olla a foc viu. Blanquejar no és escaldar. Arrenquem, partim de fred. I ho fem per eliminar impuresa i per prevenir contaminacions de bacteris. En quan arrenqui el primer bull, retirem el pollastre. Aquest és un bon moment per exemple, treure part de la pell, si no volem un excés de greix al caldo final, o per separar fàcilment les plomes que puguin haver quedat. Abans d'introduir el pollastre, fixeu-vos amb les línies de mínim i de màxim. Això ho hem de respectar. El líquid s'ha de moure entre aquestes dues línies. Posem el pollastre, la bressa, la pell de la llimona, la farigola, el llorer i les boles de pebre negre. Necessitarem 2 litres de caldo. N'utilitzarem 200. Sí, perquè un altre dels avantatges de l'olla a pressió, consumim molt poc líquid. Amb un caldo amb una olla tradicional gastaríem 4 litres d'aigua. Jo el que faig és, amb l'olla express oberta, començo a escalfar a foc viu. Quan veig que ja comença a fumejar, la tanco. I seleccionem el nivell de pressió. Habitualment és 1 o 2. I evidentment la segona opció és més intensitat, més pressió. Quan l'aigua comenci a bullir, ho notarem, perquè per la zona on tenim el piu, l'avisador, podreu veure com comença a sortir vapor, o inclús aigua. Quan la pressió sigui prou alta com per aixecar el pes del piu, es tanca hermèticament. Deixa de sortir vapor, i aquí comença la cocció. Hem de baixar la temperatura al mínim. L'olla el que fa en aquest moment és començar a evaporar aigua i acumular el vapor. Això fa que la pressió augmenti. Pot arribar a augmentar de 1 a 2 bars de pressió. I aquest vapor el que fa és pressionar l'aigua i no la deixa convertir-se en vapor. Amb aquestes olles, a casa, podem aconseguir que l'aigua es mantingui líquida a 120 graus. Això fa que es coguin molt abans els aliments. I, evidentment, quan està així, és quan és perillós obrir-la. De fet, té sistemes de seguretat per impedir-ho. Ara ha passat el temps, els 30 minuts. El que hem de fer és alleugerir la pressió. Si l'hem posat al 2, la baixem a l'1, i si és a l'1, al 0. Fixeu-vos com quan passo de l'1 al 0 va sortint el gas, va alliberar un gas. Però el nostre piu es manté aixecat. Això vol dir que encara és perillós obrir-la. A poc a poc, la pressió anirà baixant i es normalitzarà. Trigarà uns 5 minuts i veureu ara com el nostre piu cau. En aquest moment, les pressions estan igualades. Ja podem obrir. Aquí tenim el caldo bàsic, uns 30 minuts. El congelaré. «100 grams de mantega sense sal, mitja ceba tendra, un gra d'all, una mica de julivert, 60 grams de parmesà, 50 mil·lilitres de vi blanc. És molt important seguir aquestes quantitats perquè estem treballant amb una tècnica de cocció diferent i fins que no la dominem bé, millor no inventar gaire. També necessitarem entre 1,5 litre i 2 litres de brou de pollastre.
com el que tenim congelat. I finalment us parlaré de l'arròs. No podem fer servir qualsevol tipus d'arròs. Ha de ser un arròs que alliberi molt midó durant la cocció i que aguanti el remenat, que no es trenqui. A Itàlia se'n fan servir principalment 3 varietats: l'arborio, el carnaroli i el bialone nano. Jo faré servir l'únic que es produeix a Catalunya, el carnaroli, produït a Pals, ben català. És, a més, la varietat més recomanable per l'equilibri entre la quantitat de midó que allibera i la seva resistència estructural. Dit d'una altra manera, no es trenca, encara que el remenem i li fotem canya. Utilitzaré la marca Estany de Pals, com sempre un 10. Abans de posar-nos a cuinar, deixarem tot preparat, la famosa mise en place. Tallem ben fina la ceba tendra. Piquem l'all ben menut. Piquem el julivert. Ratllem el parmesà. Deixem el vi mesurat. El brou l'hem de tenir ben calent. Això és clau per no tallar la cocció del risotto. La mantega la dividirem en 2 parts. Una per començar la recepta amb 20 grams i els altres 80 grams els tallarem a daus i els reservem al congelador. Els utilitzarem pel mantecat. Amb tot a punt no haurem d'anar corrents mentre remenem l'arròs i això, creieu-me, s'agraeix molt. Abans de començar la cocció vull que veieu això. És un vídeo d'un xef italià preparant un risotto. Mireu bé, col·loca el risotto al plat quan ja el té mantecat i pica la base. Si està ben fet, el risotto s'aplana lleugerament però manté la textura travada. Ni líquid ni un massapà que no es mou. Aquest és l'objectiu. Aquesta és la textura que hem d'aconseguir. Necessitarem una cassola fonda, una cocotte o un cassó gran. Quan comencem posem l'all i la mantega en fred i encenem el foc a mitjà. Remenem una mica perquè no es cremi, només un parell de minuts. Aquí a casa a Catalunya estem acostumats a començar amb oli d'oliva i all, però la mantega amb all omple la cuina d'una olor increïble i de què jo no estic gens acostumat. És molt agradable. Quan la mantega està ben desfeta i l'all comença a ballar sense que es torri, és el moment d'afegir la ceba tendra. La deixem sofregir i a foc mitjà, remenant sovint per ajudar-la que es vagi estovant i es fusioni bé amb l'all i la mantega. Aquí l'aroma és indescriptible i ens indica que s'acosta alguna cosa bona. Quan la ceba es torna transparent, però abans que es torri, és el moment de continuar. Afegim 350 grams d'arròs i el remenem bé, perquè es vagi escalfant. Hem de tenir cura de no deixar que es torri. La calor ajuda que els grans d'arròs s'impliquin millor amb la mantega i els líquids i ens ajudarà a tenir una textura més cremosa. Aquest també és un bon moment per salpebrar l'arròs, perquè agafi sabor des de l'inici. Quan l'arròs estigui ben calent, és a dir, que si l'agafem amb la mà ja no podem aguantar la temperatura, però abans que es torri és el moment d'afegir el vi blanc sec. És important que sigui un vi de bona qualitat, amb acidesa equilibrada i sense aromes agressives. Si fem servir un vi que té gust de vinagre, el risotto acabarà tenint un gust agre i desequilibrat. Un bon vi aportarà frescor i reforçarà el sabor sense dominar-los. Un cop el vi hagi evaporat tot l'alcohol, ho sabrem perquè deixa de fer aquella olor forta, és el moment de començar la cocció del risotto pròpiament dita. Afegirem el brou molt calent, sempre de mica en mica, 1 o 2 culleradots cada vegada, perquè tot just cobreixi l'arròs i remenem constantment. Aquesta tècnica no és un caprici, el moviment i el contacte del líquid calent amb el gra fa que l'arròs alliberi el midó. A poc. Aquest midó és el que ens dona la textura característica del risotto, cremosa, lligada, sense necessitat de cap crema o llet. Si afegíssim tot el brou de cop, el gra no pateiria el frec necessari per soltar el midó i ens quedaria un arròs bullit, no un risotto. Aquest procés ha de durar uns 14 minuts, sense presses, remenant gairebé tota l'estona. El brou sempre ha d'estar bullint al costat amb una olla per no tallar la cocció. Aquí estem construint realment la textura del risotto. El moviment té que ser constant. Com diuen els castellans, el roce hace el cariño. Doncs aquí, si ho traduïm literalment, el frec fa l'efecte. I en aquest cas, el frec fa la crema. En 5 minuts ja veurem com comencem a notar que l'arròs deixa anar el seu midó. Aquest és un petit truc per saber si anem pel bon camí. Amb la cullera o l'èstic que fem servir, ha de quedar una pel·lícula fina, blanca i enganxosa. Això és que estem treballant bé l'arròs. El bull és travat. Aquí en 10 minuts anem per al bon camí. ...12 minuts. Ja no tirem més líquid.
14 minuts. Un risotto suau, cremós, però amb el gra perfectament cuit. El punt ideal abans de començar el mantecat. Traiem la cassola del foc. Ha arribat el moment de mantecar, que és el secret per aconseguir un risotto cremosíssim. Per començar agafem els 80 grams de mantega sense sal que teníem tallada a cubs petits i congelats. Els anem afegint. Anem remenant. La mantega freda ajuda a controlar la textura final. No és un detall sense més. Quan la mantega està congelada, la incorporem de manera més homogènia, evitant que es torni oliosa i creant una emulsió suau, que és la clau per aconseguir una textura perfecta. A mesura que anem afegint la mantega al risotto, estem treballant l'emulsió. Al final és una combinació de greix, de la mantega i el líquid del caldo i del midó de l'arròs. Remenem constantment per aconseguir que aquests elements es fusionin de manera uniforme. Com sempre dic, entendre els processos ens farà millors cuiners. Un cop completament fosa la mantega, afegim el parmesà. El moviment que fem no ha de ser brusc, sinó suau i constant, en forma de buit o moviments circulars. D'aquesta manera evitem que el risotto s'enganxi o es trenqui i evita que la textura sigui grumosa. Per molt tentador que sigui, hem de seguir dues regles bàsiques amb el parmesà. Primera, ens hem de cenyir a 60 grams, ni un més. Si ens passem, el gust ho envaeix tot i la textura es torna massa pesada, com un bloc compacte. Segona, no es tasta parmesà durant la preparació. Ni el cuiner ni ningú comensal. El seu gust és tan intens que ens embafa, ens satura el paladar. I després, quan mengem el plat acabat, no li notarem gust de res i ens perdrem tots els matisos. El parmesà s'ha de respectar. I aquí, menys és més. Recordeu aquell vídeo del xef italià on colpejava el plat per veure la consistència del risotto? Doncs ara ho farem nosaltres. Col·loquem el risotto al plat, formant una muntanyeta cremosa i després donem uns cops secs. Si es manté compacte i s'aplana però no es desfà, sabem que hem aconseguit la textura perfecta. Aquí ho tenim. Una mica de julivert i a disfrutar perquè és un plat ple de matisos. I hem après a coure l'arròs d'una manera completament diferent. Si us ha agradat, si us plau, like i seguiu-me. Al proper vídeo, que serà el 5è de la sèrie arrossos, farem un arròs a la cubana. Cuineu i cuideu-vos.